Jo sí que apostaria potser per un... Bueno, tal com el teníem a l'hospital, que hi hagués aquesta continuïtat, perquè nosaltres, a més, ja veieu que no és massa gran, que per un servei, clar, el dia que també hi hagin dos difunts o tres, que a vegades ha passat, però clar, el primer és el que gaudirà si és que vol aquest servei aquí a la plana. Però bueno, això les funeràries ja es posaran també o diran els serveis que tenen a partir del moment que es tanqui aquest. Convenient, bueno, després del tancament que ha hagut al tanatori, pues, convenient ho és, el que hem dit sempre. Aquesta sala de vella fa molts anys que hi és. El que passa és que la gent no l'ha utilitzat. Crec que el comú l'ha arreglat bé i que s'hagi d'utilitzar més, perquè tampoc no és un lloc tan dolent.